Sí, nosaltres pensem que és una bona proposta. I hem donat suport en altres ocasions amb propostes que anaven en aquesta línia. Voldríem accentuar-ne dues de les bondats que hi veiem específiques i que pensem que són un pas endavant i que a més venen a reblar doncs, un debat que ha sortit en aquest ple en diverses ocasions. Una de les quals, una d'aquestes bondats o accents que volem posar de la moció és l'enèsima vegada que surt en aquest plenari que si no tenim les dades disgregades per gènere no sabem per on començar. Volem accentuar, volem tornar a parlar d'això. Que està molt bé saber que als santcugatencs els agrada ser santcugatencs, que no és una sorpresa, diguéssim, massa sorprenent, però que ens interessa més saber quina diferència hi ha, per exemple, de gènere en l'ús del transport públic o qui és que marxa de les parelles de Sant Cugat quan hi ha, per exemple, una separació en funció de la renda, també doncs, amb aquest biaix o amb aquesta perspectiva de gènere, o, per exemple, quin és el percentatge de persones grans, amb perspectiva de gènere també, que cuida els infants, per exemple. Tres de les preguntes que ens poden interessar a l'hora d'aplicar polítiques de gènere. I l'altra bondat que li veiem a la moció és que proposa, doncs, encertadament, creiem que el grup d'iniciativa proposa, i bastant encertadament, que hi hagi un equip especialitzat. No només una sola persona, nosaltres ja ho vam dir fa uns mesos, no es pot portar el servei d'igualtat amb una sola treballadora, és massa feina, és massa fronts els que s'han de treballar i per tant ens sembla en general que és una bona proposta, que està enfocada de la millor manera i que esperem que no es quedi en un calaix com tantes d'altres bones propostes. Moltes gràcies, votarem a favor.